Aquest cap de setmana passat, el Club Esportiu Banyoles tancava la primera fase de la competició, el subgrup 5B de tercera divisió, amb una derrota al Camp dels Sants per 1-0. Avui hem volgut convidar l'informatiu al tècnic del Club Esportiu Banyoles, Quico Parcerises, per fer una mica de balanç d'aquests partits que ja porta a la banqueta del conjunt blau i també per veure com afronta l'equip aquesta segona fase, que encara no està del tot definida, perquè aquest cap de setmana precisament s'aprofitarà la festivitat de Setmana Santa per posar al dia alguns partits que es van haver de suspendre per casos de Covid. En tot cas, parlem ja amb Quico Parcerises. Quico, gràcies, benvingut. Hola, David, moltes gràcies. Bé, anem una mica pel principi. El partit més recent, aquesta derrota al Camp dels Sants, suposo que tanqueu aquesta primera fase amb un cert mal regust de boca. Ho dic perquè la setmana anterior havíeu estat capaços de superar el Vilassar a casa. Suposo que anàveu amb moral al Camp dels Sants i acabeu perdent, però també suposo que sap greu la manera com acabeu perdent, perquè anirem veient imatges al llarg de l'entrevista d'aquest partit al Camp dels Sants, i els espectadors ho podran veure, que vau tenir ocasions més que suficients per poder guanyar el partit i tot i així es vau marxar de 8 del Camp de l'Energia. Sí, el partit del Camp dels Sants aquesta setmana doncs és un reflex una mica de lo que ens hem trobat durant la temporada. Partit on fas ocasions, on fas més ocasions que el rival et genera molt poc i la sensació, com tu deies, molt agradolça, no? Perquè hi ha coses que fem molt bé i de veritat que de petits detallets o d'algun error puntual, tot i que aquesta setmana va ser un, ara que me'l poso les imatges, va ser un encert de l'equip contrari, una bona centrada, un bon remat i res a dir. Però sí que és cert que bueno, ens està costant materialitzar ocasions. En aquesta categoria això va molt car. Precisament, aquesta és una de les qüestions que et volia preguntar. Coincidint amb la teva arribada durant el mercat, es va poder doncs, reforçar la parcel·la ofensiva de l'equip. Van arribar diversos jugadors, entre ells doncs, l'Abel, en Pime, en Momo, en Bargalló. Tot i així, l'equip encara sembla que li costa traslladar, transformar les ocasions que té amb gol. Necessita fer moltes ocasions per poder marcar gols. No sé a què ho atribueixes. És una situació complicada de trobar-li una explicació. Al final, si no les tinguéssim, diríem, bueno, mira, pues, pobrets, el Banyoles no fa ocasions, és impossible que guanyin. Però no és el cas i l'explicació és complicada i ara ho veus a les imatges. És que quan no és un paradon del porter és just en l'últim moment que li donem malament o que mai tenim aquella situació de que doni el pal i entri. I a nosaltres, al contrari, la moneda sí que se'ns ha girat moltes vegades del cantó que no tocava per situacions d'aquestes. No? I mira, aquesta, per exemple, és gairebé impossible que no entri. I ho parlàvem fent una mica per posar-li una mica de broma a la situació. Això ens passa a nosaltres i és gol segur. Llavors, aquesta dinàmica bueno, només es canvia el dia que facis un gol al minut 85 amb el cul, parlant malament, i guanyis 1-0. I bueno, esperem que sigui ja la primera jornada de la següent fase. L'explicació, ojalà hi hagués una explicació que ho poguessis, hòstia, però si ho treballo així, anirà la pilota a dintre. És complicat d'explicar, la veritat. Abans de passar a parlar d'aquesta segona fase, i una mica doncs, com a mode de resum, explica'ns una mica com veus la progressió que ha tingut l'equip des de que vas agafar doncs, el càrrec d'entrenador. Bé, al final parlar de progressió, que seria una mica comparant-ho amb l'anterior etapa, tampoc és algú que ni que m'agradi fer-ho ni que m'hi hagi parat tampoc a pensar. No? Simplement la progressió des del primer dia que nosaltres vam trepitjar el vestuari del Banyoles creiem que ha sigut molt alta dintre dels nostres objectius que teníem, sense entrar a comparar res ni si cadascú té la seva forma de fer les coses.
Però sí que és cert que hi ha coses a polir. Tot un procés, i aquest procés comporta temps, no? I és un temps que no tenim, perquè a més no és que agafis l'equip en una pretemporada i tinguis un mes i mig per treballar l'equip i després afrontis la temporada i vagis millorant petites cosetes, no? Tot ho hem hagut de fer amb competició sempre, sense cap amistós, sense cap prova, tot el que hem pogut fer només amb entrenaments, no? Llavors estem contents, perquè la veritat que hi ha hagut... Sí que és cert que a l'equip li ha costat tenir continuïtat durant partits complets. Un partit complet del que a nosaltres ens agradaria, a l'exemple, és el dia del Sant Andreu. Llavors, el dia del Vilassar, el partit va ser complet, però diríem que va anar a estones, no? Bons moments, els bons moments nostres aquests del joc que volem. I per mi la millor definició de l'equip és la segona part de Peralada, i et parlo d'un partit que vam perdre. I l'altra millor versió de l'equip ha sigut mitja hora a Figueres. Aquestes, per mi, han sigut... La resta han sigut pues, estones, mitja hora, 20 minuts, que hem vist la versió que ens agrada. Ens ha costat fer partits complets. I el dia del Sant Andreu, per mi, és el màxim exemple, no? de fer un partit com nosaltres voldríem que fos. Parlem ara d'aquesta segona fase, una segona fase que en principi ha de començar el cap de setmana que ve, 10 i 11 d'abril. No sé si la federació ja ha confirmat les dates de forma oficial. No, la veritat que no tenim cap confirmació oficial. La setmana passada ens van confirmar que seria el 3-4 d'abril, però abans que hi hagués el positiu a la plantilla del Castelldefels, que des d'aquí m'agradaria... Pues esperem que estigui bé i que demà es pugui jugar tot amb normalitat. Demà han de jugar els tres partits del subgrup A. I quan acabin, doncs no sabem ben bé quan sortiran els nous calendaris, quan serà l'inici de la següent fase. Estem una mica en una situació d'incertesa que ens agradaria saber-ho abans possible. Sí que és cert que nosaltres ja tenim vistos a tots els equips de l'altre grup, tenim tot preparat, però bueno, ens agradaria saber on ens toca jugar la setmana vinent, no? I si ens toca jugar la setmana vinent, que tot apunta que sí. I la veritat que no tenim cap versió oficial. Esperar demà quan acabin els partits de l'altre subgrup i a veure què ens diuen. Molt bé, precisament també has esmentat una cosa que et volia preguntar. Evidentment, encara no hi ha els cinc rivals de l'altre grup confirmats. Segur tenim Valls, Muntanyesa i Igualada. Sant Feliuenc no ho tinc clar per tema de gol a baraix, si encara pot evitar o no pot evitar, però en tot cas... Sant Feliuenc hi ha per 5 gols a l'Europa, per passar i que perdés el Castelldefels. Val, per tant, és més que probable que el Sant Feliuenc també sigui rival. En tot cas, dius, t'anava a preguntar si els teníeu vistos, els teniu estudiats, dius que sí. En tot cas, parla'ns una mica d'aquests possibles rivals que ja teniu més o menys confirmats. Com veus aquesta segona fase? Bueno, serà alguna novedós per tothom, perquè tant a segona B com a tercera, amb la reestructuració de les categories, doncs serà un format que no coneixem. Jugarem una fase de permanència. A mi, la veritat, que m'atrau, perquè és algo que no hem viscut, però sí que és cert que hi haurà una tensió... Crec que una tensió que no haurem viscut mai. Semblaran tot finals, i a més els equips, la Muntanyesa, sobretot en el seu camp, serà un rival duríssim, un camp de dimensions reduïdes, a més que té molt bons futbolistes. Recordem que hi ha Joan Verdú, Sergio García, han jugat a primera divisió, que Sergio García ha guanyat una Eurocopa amb la selecció espanyola, tenen jugadors de categoria superior. L'Igualada és un equip jove, amb un entrenador que conec bé, que tenim bona relació, que serà un equip molt dur, a més les dimensions del camp són grans i ells tenen jugadors molt dinàmics. Llavors el Valls, doncs una mica semblant a la Muntanyesa, no? Camp de dimensions reduïdes, que també serà complicat, futbolistes amb molta envergadura. I llavors el Sant Feliuenc és un ja històric d'aquesta tercera divisió, porta moltes temporades aquí, un equip que a més l'Andrés, l'entrenador, té molta experiència en aquestes situacions, estaran ben preparats, i llavors doncs serà la incertesa de si el Castelldefels o la Pobla de Mafumet. La Pobla de Mafumet al final és un equip amb dinàmica professional, que és el filial de l'Nàstic de Tarragona, amb jugadors molt joves, de molt de talent. A més han incorporat jugadors amb una miqueta més d'experiència, amb 24, 25, 26 anys, per donar-li aquesta solidesa a la plantilla. I el Castelldefels és un equip mega expert a la categoria. Llavors
amb aquest petit resum que t'he fet ja pots veure que serà molt complicada aquesta fase, però bueno, això ja ho tenim clar, ja ho teníem clar, i no ens espanta, sinó al contrari. A mi, jo hi tinc moltes ganes ja que arribi la setmana vinent, de saber quin contrari tenim. A més, nosaltres sembla ser que també passarem els partits a la tarda, que ja podrem, a més, ja pot entrar el públic, que hi haurà un bon ambient al Miquel Coromina, i estem tranquils, anirem setmana a setmana, el rival que vingui és el que ens tocarà guanyar, i no hi ha més. No ens podem parar a pensar si estem a 7, 6 punts, 8, 24, és igual. Això s'igualarà tot, segur. A la que passin 3 jornades, estarem tots allà enganxats. Per tant, malgrat aquesta distància que a hores d'ara i a l'espera del que passin aquests darrers partits de demà, aquesta distància que ara mateix és de 7 punts respecte a la permanència, malgrat aquesta distància, suposo que esperançats i il·lusionats de fer un bon paper i sobretot amb aquest al·licient que deies, no? Que aquesta fase decisiva la podreu afrontar amb la vostra gent, el Miquel Coromina. Sí. No és algú que el dilluns quan vam entrenar després del partit de Sants, el resum era clar. Hem fet tot el que havíem de fer per guanyar, no hem guanyat. No li donem més voltes. A pensar en la següent fase i anirem així, dia a dia, setmana a setmana. Sí que és cert que és inevitable, mira la classificació, i més que jo sóc un malalt i estic tot el dia. Crec que les visites a la pàgina web de la federació són quasi cada hora. Però intentem extreure'ns de tot això i al final és sobretot iniciar bé la següent fase, intentar guanyar la primera jornada i a partir d'allà tot es veu diferent, no? Jo recordo el dia que vam guanyar el Vilassar, que el diumenge a la tarda amb els resultats que es van donar, doncs, ostres, si guanyàvem el Camp dels Sants estàvem a 3 punts. I amb aquesta agonia no volem viure. Hem de viure-ho dia a dia, intentar gaudir d'una situació que potser no es tornarà a repetir mai més, perquè aquest format de competició potser no hi tornarà a ser mai més. Espero que no hi sigui mai més, que voldrà dir que s'ha acabat aquesta desgràcia de la pandèmia, i afrontar-ho amb il·lusió, amb esperança i sobretot amb la tranquil·litat de que les coses estan preparades, estan ben fetes, i al final depenem de que la piloteta entri a la porteria. No és algú que ens espanti, la veritat. Molt bé, i amb això acabo. Suposo que també esperançats de poder aprofitar que l'inici de la segona fase es retarda una setmaneta més per a veure si podem intentar recuperar algú que teniu tocat. Això ens ha anat de meravella, perquè si haguéssim hagut de jugar aquesta setmana anàvem sense Bargalló, sense Nil Congost, sense Quimo, sense Dembo, sense Turón. I ens ha anat de meravella aquesta setmana perquè hem pogut recuperar tocats, veníem arrastrant ja problemes aquest últim mes, jugadors que han hagut d'anar quasi de diumenge a diumenge jugant molèsties, empenats, sense el Quimo aquesta setmana al Camp dels Sants va jugar sense poder utilitzar la cama dreta, perquè tenia l'adductor que no sabia si era d'ell o del seu cosí. Llavors aquest peron ens va de faula. Molt bé, doncs, Quico, gràcies per dedicar-nos aquesta estoneta, a veure què passa aquest cap de setmana, a veure doncs, així si anem confirmant rivals i també dates d'aquesta segona fase, i en tot cas, que vagi molt bé aquesta segona fase i a veure doncs, si la pilota és una mica més amable amb vosaltres i aquestes ocasions que veiem al camp dels Sants, que sembla increïble que no entrin, comencen a entrar ja una miqueta. Esperem que ho sigui una mica més de generosa. La veritat que els nanos s'ho mereixen, el club també, i segur que per insistir-hi al final ho aconseguirem, que ho sigui de generosa. Molt bé, doncs, sens dubte ens tornarem a trobar i en tornarem a parlar a mesura que avanci aquesta segona fase. Gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs el Banyoles treballant ja, preparant aquesta segona fase, com dèiem, amb algunes incògnites en quant a rivals i en quant a dates, però en tot cas ja mentalitzats i sobretot amb aquest petit avantatge de poder anar recuperant gent que de ben segur anirà molt bé de cara a afrontar amb més garanties i amb més optimisme aquesta segona fase que en principi arrenca el proper cap de setmana.